En aquest vídeo anem a calcular els mols que hi ha en 36 grams d'aigua. El primer que hem de calcular és la massa molecular de l'aigua. La massa molecular de l'aigua se calcularà com 2 vegades la massa de l'àtom d'hidrogen més una vegada la massa de l'àtom de l'oxigen. És a dir, 2 per 1,01 és 1 per 16. És a dir, que la massa molecular de l'aigua és de 18,02 grams per cada mol. Això significa que en un mol hi ha 18,02 grams d'aigua, o cada 18,02 grams d'aigua equivalen a 1. Aleshores, este és el nostre factor de conversió. Hem d'utilitzar el factor de conversió per a resoldre el problema que tenim aquí. Les dades inicials són 36 grams d'aigua. I què hem de fer? Hem de transposar 36 grams d'aigua, els hem de convertir o els hem de transformar en mols d'aigua. Aleshores, el primer que farem serà posar les nostres dades, que són 36 grams d'aigua. I ara posem el factor de conversió. I el factor de conversió, si aquí tenim grams i volem mols, doncs posarem aquí que un mol d'aigua equival a 18,02 grams d'aigua. I en aquesta equació, mireu, podem llevar les unitats de grams d'aigua per aquí i les unitats de grams d'aigua per aquí. I què queden? Queden mols d'aigua. D'esta manera hem transformat de grams d'aigua a mols d'aigua. I queda 36 per 1 mol d'aigua dividit per 18,02. I com a resultat tenim 1,99 mols d'aigua. És a dir, que 36 grams d'aigua equivalen a 1,99 mols d'aigua. Molt important, sempre que posem les unitats, acompanyar de la molècula que estem treballant.